Puertas abiertas. Puertas abiertas a las historietas, a las historias de Valencia. Hoy, la verdad es que es una historia sumamente interesante. Es la historia de un futbolista del Valencia que se llamaba Hipólito Tarín, que sobrevivió a una bomba, nada más y nada menos. Con la música de Carles y la locución de Kiko Ford, empiezan ahora Historietes de Valencia. Hipólito Tarín va néixer a Torís, l'últim any del segle X. Es traslladà a la capital, on, de jove, treballà de calderer. Enmig del repic dels martells i el flaire del coure, Tarín va aficionar-se al futbol. Decidí exercir d'àrbitre o referir, com es dia aleshores. Així apareixen les cròniques periodístiques de 1920, any en el que l'atzar també volgué que es trobara en el radi de la metralla d'una bomba. La nit del diumenge 23 de març, potser celebrant la jornada futbolística, Tarín estava al Cafè Suïzo de València, a la baixada de Sant Francesc, on després hi hagué el Cine Suïzo, a l'actual plaça de l'Ajuntament. A mitjanit explotà una bomba potent, carregada de metralla. L'artefacte estava dipositat al fons del local, que tenia una configuració estreta i en forma d'L, a l'anomenada Sala del Dominó. Com que el cafè era lloc de reunió habitual de sindicalistes, segurament l'explosió fou accidental. Algú hauria dut la bomba al local, possiblement per a que qui haguera de col·locar-la la replegara, però abans que això correguera, l'explosiu s'hauria encès accidentalment per alguna borilla. La hipòtesi de l'accident va ser la principal línia d'investigació de la policia, ja que aquell cafè era un lloc habitual de reunió d'activistes del moviment obrer i no tenia cap interès estratègic com per a que fora víctima d'un atemptat. Per aquest motiu, procedia a detindre les persones amb filiació sindical que estaven aquell dia al Suïzo. En pocs dies, els sospitosos ingressaren a la presó. L'explosió fou potent, derribà un mur, va fer volar una claraboia, trencar una canonada d'aigua i va provocar una xicoteta inundació, a més de destrossar els aparells elèctrics i de gas. La clientela, formada en aquella hora per gent jove, es va veure afectada per la bomba. El més greu dels ferits fou el jove ebeniste Francisco Bautista Francés Valiente, el qual, crivellat per la metralla i amb ferides a les costelles, va morir molt poc després a l'hospital. El seu soterrament fou presidit per l'alcalde i el governador civil. En la nòmina de ferits trobem un fuster, un escrivent, un caixista i alguns jornalers. Aquells dies, enmig d'una vaga general, es vivien jornades de plom a la ciutat de València. Hi havia assemblees de treballadors i els sindicalistes empresonats mantenien una vaga de fam. Hores abans de la bomba del Cafè Suïzo, uns pistolers s'havien matat fent 2 tirs amb una Browning a un guàrdia de seguretat que estava al cantó dels carrers Conde d'Almodóvar i Figuereta, a l'actual plaça de la Mare de Déu. També va explotar una bomba a una de les ferreteries d'Ernest Ferrer i encara n'hi hauria una altra a l'amfiteatre de l'Apolo, que va explosionar mentre es representava el segon acte de la sarsuela Los Saltimbanquis. El públic del teatre, una mica escàs, es llançà espaordit a les portes. El popular actor Anselmo Fernández, present al teatre encara que no treballava l'obra, va pegar un bot i es posà davant l'orquestra, fent que els músics arrencaren amb el passodoble El Gallito. La música tranquil·litzà la massa atemorida d'espectadors, encara que més bé l'hauria d'haver inquietat perquè feia una setmana que Joselito, el germà menut del Gallito Chico, a qui anava dedicat el passodoble, havia estat mortalment ferit per un bou a Talavera de la Reina. Poques hores després de la bomba del Cafè Suïzo va explotar una altra més a la sala de billar del Cafè Espanya, situat just al costat del Suïzo, a la cantonada de la plaça de l'Ajuntament, on actualment hi ha un Deutsche Bank. Al Cine Moderno es va posar una altra bomba, feta de dinamita negra i amb una capa de ciment, però que no explotà perquè se li apagà la metxa. Així mateix, quedà també sense detonar una bomba col·locada en un molí de farina de la zona marítima, on hi havia una intensa activitat sindical. Deixant toreros i pistoleristes de banda, Hipòlit Tarín hagué de recuperar-se prompte de les ferides de la bomba, perquè el diumenge 18 de juliol de 1920 el trobem arbitrant un partit de la Copa València entre el Llevant i l'Estàdium. L'actuació de Tarín fou qualificada de poc enèrgica a les cròniques de l'època.
Podria ser que descripcions com esta provocaren en ell un canvi d'actitud. En el tercer partit del campionat, en el qual jugaren València i Stadium, un centrecampista del València li va fer la cameta a un davanter de l'Stadium al mig del camp, i l'àrbitre, és a dir, Tarín, davant la sorpresa general, va decretar penalti a favor del València. La crónica periodística concluía: se impone una visita de inspección por parte del Colegio Nacional de Referees. Tarín també va arbitrar la semifinal i la final de la Copa de l'Ajuntament de l'any següent, partits que va guanyar el València Club de Futbol en els dos casos, davant el Gimnàstic. Encara que la seva actuació fou qualificada de correcta per la premsa, cal parar esment en la descripció que la crònica esportiva va fer del primer gol del Gimnàstic en la semifinal. El empate consiguió el Gimnástico en una parada del portero, que al retener excesivamente dio ocasión a que le cargaran 3 jugadores, entrando el balón en el goal. Certament, en aquella època es jugava al futbol d'una altra manera. Un any després, Hipólito Tarín s'incorporava al València Club de Futbol com a jugador. Potser en el seu fitxatge va influir el fet que el president del club, Octavio Augusto Milego, també havia exercit de referee i fins i tot havia constituït en 1921 el Col·legi Regional d'Àrbitres. El 30 de juliol de 1922, Tarín va fer el seu debut al camp de les Corts contra el Barça, amb derrota dels visitants. En la temporada següent, Tarín va formar part d'un esdeveniment històric. El 20 de maig de 1923, el València Club de Futbol canvia el camp d'Algirós pel de Mestalla, amb un enfrontament benèfic amb el rival marítim, el Llevant. Amb la samarreta de l'equip merengot, Tarín juga 66 partits com a titular i 2 com a suplent. Tarín era un futbolista decidit. Jugava de centrecampista, encara que tenia tendència a pujar a l'atac i buscar l'enfrontament, a l'estil de Zidane. De fet, en alguna fotografia se l'identifica com a davanter. Per aquest estil ofensiu i pel seu nas prominent, la premsa es referia d'ell de vegades com a Cyrano. De la seva tendència a l'enfrontament dona compte el fet que fou amonestat moltes vegades, destacant la seva actuació just després de l'històric partit contra el Gijón de la temporada 22-23, en la qual el València Club de Futbol jugava per primera vegada a la Copa d'Espanya. El 17 de juny de 1923, en un partit entre el València i l'Europa de Barcelona, Tarín va fer una entrada al porter Bordoll que provocà una gran baralla. Els espectadors votaren a la gespa de l'aleshores nou Mestalla i agrediren al jugador català Artisus, la qual cosa va comportar la intervenció de la Guàrdia Civil i que els companys de l'agredit abandonaren el camp. Potser la millor actuació de Tarín fou en un partit del València contra la Fiorenze de Gènova, que fou derrotada 7-0 amb un hat-trick de Tarín. Després de la seva estada al València, continua jugant en l'Alcòdiam d'Alcoi, l'Atlético València o el Burjassot Club de Futbol. Tarín va morir el 13 de gener de 1978, mentre una onada de fred intens s'estenia per les nostres terres. Historietes de València, la història d'un futbolista, Hipólito Tarín, del València, que va sobreviure a una bomba, amb la locució de Kiko Ford i la música de Carles Hernández.